El president de la Generalitat, Artur Mas, i l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, acompanyats de nombroses autoritats, han inaugurat oficialment el Centre Cultural del Born, que mostra, entre les runes recuperades, com vivia la població barcelonina de fa 3 segles. De gran simbolisme per a la història del país, el Born reneix després de la desfeta i el setge borbònic el 1714, i en vigílies de la Diada ho fa per donar el tret de sortida als actes del tricentenari a la ciutat i que sota el lema prou explícit viure lliure miraran enrere, però sobretot en el futur més immediat del país. No ens vàrem conformar amb la derrota fa uns segles enrere. Varen caure certament les llibertats, però les llibertats no varen morir. I el segle XXI serà el segle en què Catalunya recuperarà la seva plena llibertat. També se'n sortirà. Tots junts i units, emulant l'esforç i la feina d'aquells barcelonins i barcelonines per tirar endavant una Catalunya pròspera i de futur. Desitjo que la potència, l'espectacularitat i la història que atresora el nou Born ens acompanyin per aconseguir els nostres desitjos de llibertat que tant anhelem com a poble. A partir de l'11 i fins a finals d'aquest mes hi haurà jornada de portes obertes i es podrà veure aquest espectacle. L'Auca del Born recrea la Barcelona que va perdre les llibertats el 1714 i la representació té lloc enmig de les restes d'un jaciment històric que després de més de 10 anys d'excavacions és un patrimoni referent per a la ciutat i Europa. Són 8.000 metres quadrats conservats intactes en ple nucli urbà. La història també reviu a través d'aquestes dues grans exposicions. Les pedres colgades sota l'antic mercat eren, sens dubte, el final físic d'una ciutat que ara vol ser l'inici de moltes coses.